Hola, sóc Sandra. Sóc la fundadora de Xarxa en Rosa i també sóc una dona que ha passat un càncer de mama. Quan s'acaba el tractament, tothom espera que comencis una altra vegada a fer vida normal i la veritat no és aquesta. Comença un nou procés normalment molt més silenciós i habitualment molt més solitari. Tornar a sentir-te tu mateixa, recuperar-te l'autoestima, el teu cos, la feina, les relacions, no és fàcil. Per això vaig crear Xarxa en Rosa, per connectar dones que han passat el mateix i oferir-los un suport, sense prejudicis, sense presses, amb respecte i amb molta força. Una xarxa de dones valentes que continuen vivint dia a dia. Si estàs en aquest moment de vida, sàpigues que no estàs sola. Et donem la benvinguda a la nostra xarxa. Jo també sóc Xarxa en Rosa i tu, quan vulguis, aquí tens també el teu lloc.